Fa 103 anys, el bisbe Torres i Bages, bisbe de Vic, venerable Josep Torres i Bages, va dir: volem que tots els pobles del nostre bisbat facin solemne commemoració d'un fet que significa la victòria de la fe i de la pública adoració de Déu. Durant l'any 1913, que siguin com un eco o ressò de l'alegria espiritual d'aquells cristians antecessors de la nostra fe que pogueren sortir de les catacumbes i de les esglésies amagades i domèstiques i adorar Déu públicament. Un text de l'època, però que corresponia a les anomenades festes constantinianes, unes grans festes que es van fer el 1913 i que es van realitzar a fi i efecte de commemorar en tota la cristiandat el triomf de la creu, és a dir, el fet que Constantí donés llibertat de culte arran de l'edicte de Milà el 313. Van ser, doncs, uns temps especialment bonics. El poeta Josep Carner, per exemple, va escriure una poesia titulada Cançó de l'amor diví, que va guanyar uns Jocs Florals al Palau de la Música catalana arran d'aquestes festes. El bisbe de Vic, no cal dir-ho, Torres i Bages, va escriure molts textos i en moltes diòcesis nostres hi va haver creus plantades, romeries, peregrinacions, és a dir, va ser un moment de gran força espiritual, de gran intensitat cristiana. I fa 100 anys, també, a la carta que mossèn Lluís Carreras, fill de Sabadell, amb altres preveres, diocesans, escrivia a l'abat Marcet, li deia que calia celebrar un congrés de litúrgia en aquest santuari, Montserrat, cor de Catalunya i fornal de la pietat catalana, com a medi poderosíssim de fomentar i desenrotllar el moviment litúrgic. Paraula clau per entendre què passava a l'època. L'abat Marcet demanà, per la seva part, als bisbes de les diòcesis catalanes que es posessin al capdavant de la iniciativa, i aquest suport es rubricava al Palau Episcopal de Barcelona el 25 de novembre de 1914. Per tant, hi va haver una conjunció feliç entre uns preveres diocesans, l'abadia i els bisbes. Ràpidament, els bisbes encapçalaren la iniciativa i tingué lloc aquest primer congrés litúrgic de Montserrat entre el 5 i el 10 de juliol de 1915. He de dir la xifra, 2.000 assistents allà dalt. Avui som 200. Penseu que era un congrés que per primera vegada representava l'entrada en joc del que després serà el moviment litúrgic. Per tant, era una novetat absoluta, amb un gran ressò. Puig i Cadafalch, Gregori Sunyol, Antoni Gaudí, Frederic Clascar, Lluís Millet, Carles Cardó, hi eren tots. El catolicisme català en massa desembarca a Montserrat per aquest primer congrés. Fruits tangibles, la revista Vida Cristiana i el famós Eucologi de mossèn Carreras. Per tant, aquest congrés el que fa, ara fa 100 anys, és desvetllar la sensibilitat litúrgica i artística del clergat i el poble catalans, la qual acompanyaria una florida enorme dels successius 20 anys fins al 36, data luctuosa per a tots. Cal entendre l'arrelament d'aquells elements que s'anaven reintroduint en la praxi eclesial de les nostres diòcesis i forjaren generacions de catòlics enamorats de la litúrgia, perquè la litúrgia demana enamorament, si no, no fem res. I aquí hi ha el punt, la passió per la litúrgia, que la vivim en aquest congrés, quart congrés aquí, és la que mogué aquells nostres avantpassats a promoure aquella gran iniciativa que comportà la pràctica aquí, a casa nostra, d'una litúrgia fidel a la romanitat, segell indiscutible de l'Església catalana, el foment de l'espiritualitat i la pietat litúrgiques i sacramentals i la proposta d'una participació activa dels fidels en l'acció litúrgica. Ja parlaven en aquell moment de participació. Han passat 100 anys i jo voldria dir
una cosa breu. Només no podem fer pura commemoració de les glòries passades. Hem d'entendre que hi ha un paral·lel interessant entre les dues iniciatives d'ara fa 100 anys que tingueren gran ressò, les que acabo d'esmentar ara, i propiciaren novetats interessants al voltant de la litúrgia, de la música i de l'art. Perquè després d'aquests 100 anys nosaltres tenim un ressò. Amb aquest quart congrés, no cal dir-ho, i també amb la constitució de la Facultat Antoni Gaudí d'Història de l'Església, Arqueologia i Arts Cristianes, que reprèn la iniciativa feliç d'aquell moment en la qual la litúrgia, l'humanisme cristià, la música i l'art, juntament amb la pastoral en el seu conjunt, es van posar juntes, i això va ser esplèndid. Per tant, doncs, nosaltres hem volgut que aquest fos un congrés no nostàlgic, sinó un congrés robust, ferm, i que representés un replantejament dels molts temes que seran tractats aquí en funció d'aquesta Església del Papa Francesc que nosaltres feliçment estem vivint. I aleshores, com ho hem fet això? Hem pensat 2 dies reals, dijous a la tarda, divendres, dissabte, matí, amb 3 conferències majors. L'obispo López Martín impartirà la conferència sobre teologia de la litúrgia, una conferència, diguem-ne, massissa d'entrada. El pare Bernabé del MAU explicarà els congressos litúrgics, els 3, dels 15, 65 i 90, i finalment l'arquebisbe Piero Marini explicarà la reforma del Vaticà II i els seus desafiaments. 3 conferències, després 2 sessions de comunicacions amb diàleg, divendres matí, demà al matí i divendres a la tarda, que reprenen els grans punts del que en podem dir el dossier de l'acció i la pastoral litúrgiques. Quins són aquests grans punts? Entre d'altres, la pedagogia celebrativa, la música, la concelebració, la reforma litúrgica a Catalunya, la participació activa. Nosaltres podríem ara allargar, evidentment, la llista, hem triat aquests. Finalment, una taula rodona que és la de demà a la tarda, titulada La presència del misteri de Crist en la litúrgia, amb 4 participants, que en Manel Nin, Andrea Grillo, Gabriel Ramis i Aurelio García faran el punt sobre aquesta dimensió teològica també de la litúrgia cristiana i buscant també el pont amb la pastoral litúrgica. No podríem fer aquest congrés, com deia el senyor cardenal ara mateix, sense unes bones celebracions litúrgiques, naturalment. Les vespres d'avui, Eucaristia de demà, vespres de demà i Eucaristia de dissabte. Nosaltres, doncs, estem molt contents d'haver pogut hostatjar aquesta nodrida i selecta concurrència i desitgem, com a facultat, que l'ambient de fraternitat, de comprensió del cairós litúrgic, a 50 anys del Concili Vaticà II, també el Concili Provincial Tarraconense, 20 anys, i a 100 anys del 1915, del primer congrés litúrgic de Montserrat, tot el que acaba amb 5 és bo aquí. Per tant, doncs, gràcies per haver vingut a tots i entenc que és tot un símbol d'aquesta feliç coincidència de dates que ens permeten de comprendre millor el passat i preparar millor el futur. Gràcies.